Singer va matar Harry Carroll, un bastó que duia entre les mans enjoiades en una reunió social d'un hotel d'Alabama. La policia el portà amb les mans exposades d'homicidi en primer grau. Després l'acusaren. I tots vosaltres que filosofeu sobre injustícia i poder, ara us dic que no és el moment, pues plorar no serveix de res. William Singer, que des de molt jove tenia terres, calés i fortuna de sobres, amb uns pares ben rics que el protegien, polítics amics, per fer el que volia, va reaccionar davant la seva condemna amb un gest molt banal, encongint-se d'esquenes. Sabia que tot seria una gran farsa, que en un 3 i no res sortiria sota fiança. I tots vosaltres que filosofeu sobre injustícia i poder, ara us dic que no és el moment, pues plorar no serveix de res. Harry Carroll era donzella de cuina, tenia 50 anys i 10 fills al seu càrrec, i mai va seure amb ningú de les taules, i mai va parlar amb la gent quan menjava. Buidava els cendrers de totes les taules, netejava els plats bruts de totes les taules. Amb tota humilitat feien el que li manaven. Per un cop de bastó va ser assassinada, que com un llampec va creuar l'estança, pagant d'un cop brusc la seva mirada. William Singer ni l'havia tractada. I tots vosaltres que filosofeu sobre injustícia i poder, ara us dic que no és el moment, plorar no serveix de res. La sala d'honor, el dia del judici, el jutge amb la massa reclama silenci per demostrar que no hi ha cap diferència, que els rics es castiguen, que no hi ha preferències, que la llei és justa i defensa el seu poble, que la llei és igual per rics i per pobres, i mirant als ulls d'aquell malnascut que va assassinar tan sols pel seu gust. Presó per 6 mesos, condemna a Singer perquè vegi tothom que la llei no té límits. I tots vosaltres que filosofeu sobre injustícia i poder, ara us dic que sí que és el moment, pues poder encara som a temps.